En aquest punt nosaltres anem a votar a favor. Estem totalment d'acord en la col·laboració que tingui que fer l'Ajuntament en el servei públic d'ocupació per tot el que significa i per resistir-se d'alguna forma i estar a favor del servei públic d'ocupació. No ens oblidem que recentment estan eixint notícies que s'acaba d'aprovar una altra retallada del tio Rajoy, que ens ha retallat en el servei públic d'ocupació d'Espanya, de tota Espanya, 3.000 orientadors i promotors d'ocupació en Espanya, dels quals 220 pertanyen al SERVEF, és a dir, al Servei Públic d'Ocupació Valencià. I casualment estan apareguent empreses privades que van a ocupar-se d'aquesta gestió d'impulsar tota l'oferta pública d'ocupació en el país. Per això, encara que siga a través d'aquest dispensador, d'aquesta màquina, que puguem col·laborar i puguem mantenir un servei públic d'ocupació, anem a votar-lo a favor. Bé, si no hi ha més intervencions, passem a votar aquest punt. Vots a favor. 11. A tots. No sé, no hi ha. Ho donem per aprovar per unanimitat.